Com és estudiar comunicació? Espera, que no estic gravant. Espera, que lo canvi. Digue-me'l abans que me la pensi, que jo no sé. No, pots dir el que et passi pel cap. Ja estàs? ¿Que per què comunicació audiovisual? Pues bona pregunta. Heu trobat feina relacionada? De què vos agradaria treballar? Esta pregunta genera ansietat. Ja. Existeixen altres opcions més enllà de McDonald's. Que McDonald's està molt bé, però... Has treballat al McDonald's? No, jo no he treballat al McDonald's. És veritat que feu assignatures de català i castellà a la UAB? Hola a tothom, jo sóc Cèlia i des del 2016 fins al 2020 vaig estudiar la carrera de Comunicació Audiovisual a la Universitat Pompeu Fabra. Fa més o menys 3 anys que la vaig acabar i vinc a parlar una mica de la meva experiència universitària i postuniversitària. Per tal de parlar des d'una perspectiva més general i no només de la meua, he anat a la Universitat Pompeu Fabra a fer entrevistes a gent que està cursant la carrera i gent que ja l'ha acabat. Què més vos està agradant de la carrera? Uau. Esteu descontentes en general? A veure, Jo crec que més que descontentes... desanimades, no? Potser, una mica? On estudieu? A la Universitat Autònoma de Barcelona. I com és que esteu aquí a la Pompeu? Jo visc aquí al costat, llavors tinc la biblioteca aquí i ella... Sí, jo perquè anar a la biblioteca de la UAP està molt lluny. A mi no m'està agradant la carrera, perquè el cine no es toca gaire. I trobo que és una carrera que està molt enfocada al periodisme i hi ha assignatures molt teòriques i és això que no es porta gaire a la pràctica. Les assignatures que tenen relació amb el cine. M'ha agradat bastant, o sigui, com tu dius, les assignatures de cine, la veritat, i també que fem coses pràctiques, és a dir, des del primer trimestre o des del segon, no me'n recordo, però ja posar-te darrere una càmera i això, perquè és el que he dit, que a altres universitats, a lo millor a primer de carrera estàs fent llengua catalana i llengua castellana. És veritat que feu assignatures de català i castellà? Sí. Rotllo a l'institut? Bueno, no, és més diferent. O sigui, enfocades a la comunicació. Sí, t'ensenyen a articular bé les paraules, si ets d'un dialecte o un altre, a pronunciar-ho com ho has de pronunciar, però clar, s'està enfocant com molt també al periodisme i tal, i bueno, doncs això. Molt aplicat a l'oralitat també i a la redacció. Que estudiant el que estem estudiant són necessàries. Sí, totalment. Les trobo necessàries i aquí no les tenim. Tenim un plató, tenim un plató de foto, també tenim molts ordinadors, però gairebé mai els toquem perquè sempre estem a classe escoltant el que diu el profe i després te'n vas a casa. Llavors, clar, el profe ve a explicar, no hi ha quasi una conversa entre profe i alumne. Per començar, a la nostra universitat els professors tenen una mitjana de 50-60 anys i van estudiar aquesta carrera o a la nostra facultat, però de la forma antiga, després de que s'hagi canviat el currículum de la carrera. Antipedagògic, 3 hores en una classe, però crec que això passa a moltes carreres també. Llavors vaig posar primer aquesta universitat, la UPF, però no em va arribar la nota i vaig entrar a la UAB, però bueno, també tenia com bastants contres amb la UPF, així que... Per començar, que està al costat de casa meva i jo volia allunyar-me. També volia una universitat que tingués un campus on poder fer vida allà. I el tema dels horaris. És una universitat que no et permet... està feta per l'estudi totalment. No et permet treballar o compaginar-t'ho, canviaven els horaris cada any i això és com que... Sí, a la UAB, sí. Nosaltres ara fem de 12 a 3, llavors, vulguis o no, pots treballar per les tardes i abans de la universitat pots estudiar. Ens va molt bé per saber quan estàs lliure i quan no. Què és el que més t'ha agradat de comunicació visual? L'ambient, l'entorn, la gent, el plantejament híbrid entre teoria més acadèmica i pràctica més d'aprendre cinema. La libertad artística que te da la carrera, que realmente se lo toman en serio. Podías ponerte a estudiar los memes y hacerlo en serio. Yo creo que eso tiene mucho que ver con nuestra generación, que son cosas que pueden dar risa, pero se expresan como somos como generación. I què pots fer treballs de Hannah Montana, que deia Gerard. Et donava com aquesta possibilitat d'especialitzar-te en interactius. No hi havia aquesta possibilitat en altres universitats. Trabajo de fin de grado porque me enseñó un poco los tiempos de cómo se desarrolla una idea para llegar a producción. Tuvimos como nuestros profesores que realmente están trabajando profesionalmente como editores de guión o guionistas o tal, aparte de las clases que tuve con otros profesores sobre algunos consejos de cómo escribir o diferentes tipos de diálogos, de diferentes tipos de estructuras en escenas y demás. Vam fer un videojoc i clar, nosaltres érem de comunicació audiovisual i sí que és veritat que la Pompeu té una cosa superinteressant, que és que ens van deixar fer un TFG conjunt i vam poder agafar a un noi que estava estudiant enginyeria informàtica també aquí a la Pompeu i evidentment ell ens va donar tot el coneixement tècnic que nosaltres no teníem a l'hora d'utilitzar software
de disseny de videojocs que potser nosaltres havíem tocat però que no havíem tocat tant. He trobat gent que té els mateixos gustos que jo, cosa que al poble on yo venía casi que no pasa. Yo creo que una de las cosas que más me llevó de la carrera es que noto que la gente no sabe leer imágenes. De hecho, uno lo hace tanto en la carrera que crees que es algo que todo el mundo sabe hacer y no, és supervalioso. I el que menys? Certa desorganització en alguns moments, cert contingut que es repetia, certa falta de material, que es notava que entre intencions i possibilitat de fer el que realment es volia fer hi havia un esglaó. No quiero culpar 100% la carrera, pero sí culpo a la carrera de no haberlo avisado, quizás. Tú te creas tu potencial al final de todo. Tú tienes que buscarte, aprender realmente a cómo se hace una buena película, un buen cortometraje. Tienes que currártelo tú fuera de la carrera. Te suelen lanzar a haz un cortometraje y lo criticamos, venga. Pero no te dicen abiertamente, miren, si quieren mejorar en esto es cosa de ustedes. Però crec que quan me gradue sentiré que sé com a de moltes coses, però no sé molt específicament d'una. I llavors, en quant al futur laboral, això té com que te fa temor, saps? Perquè ja ens agradaria estar treballant d'algo relacionat, però clar, ho fem segon i és com una mica impossible, no? I tindrem molts de contactes, que això, bueno, té la seva part negativa també, perquè tens allí una pressió d'estar coneixent gent contínuament i dir el que fas tu. Sí, creo que un poco más de visión profesional y realista sobre la industria. Creo que al final seguíamos siendo como niños al salir de la carrera porque no sabíamos aún cómo funcionaba un plato de verdad o para los guionistas cómo funcionaba el vender un guión o el proteger los derechos sobre tus ideas. Creo que nos faltaba mucha información profesional y eso a mí me sigue afectando y ahora estoy recibiendo clases al respecto y estoy recibiendo gente y abogados que nos están explicando un poco y creo que parte de prácticas también lo pueden mejorar porque yo estaba contenta con mis prácticas, pero tampoco era una cosa que me ilusionaba mucho, pero por ejemplo en interactivos yo no vi ninguna práctica. Si vas a ofrecer prácticas, quizá es mejor tener una base para todas las especialidades, para que tú sepas que ellos están recibiendo pues al menos una formación mínimamente realista pues de cara a su futuro profesional. Potser el coneixement és tan ampli que al final tampoc acabem indagant a tope en res en concret i sí que tenim molta teoria, però llavors això a l'hora de treballar doncs evidentment fins que no ho treballes i fins que no ho fas el coneixement de la carrera és una base però sento que falta. Però també és veritat que potser si se centrés molt en algo, saps? Sí, o sigui, té el seu bo i el seu dolent, no? Perquè hem tocat un munt de coses i és veritat que sabem de moltes Pots coses, descartar però lo que no tampoc t'agrada. som expertes en res, però sí que és veritat Sí. que valorem també positivament haver tocat a tots. Sí, i super d'acord que no et preparen per al món laboral. Sí, això a tot arreu. Puc fer una pregunta? Sí. Especialment per les d'interactius. Vosaltres sentiu que haver fet interactius us ha preparat per fer interactius? No, yo creo que los de interactivos nos llevamos un peso en el corazón, realmente, porque el interactivo es, primero, tiene tanto potencial hoy en día, no entiendo por qué lo tratan como underground, que tampoco pasaría nada, pero es que ahora es lo que está, ¿sabes?, explotando. La carrera en interactivos te enseña a descobrir qué es lo que te puede gustar para que luego tú explores. Els horaris de la Pompeu per treballar, bueno, és el que diu tothom, però és que són impossibles, perquè tens una classe al matí i una tarda i realment està pensada per gent que no ha de treballar mentre estudia. La Universidad Pompeu Fabra es muy buena, ¿no? Sí, pero me daba rabia una cosa, y es que no me dejaban estudiar y trabajar a la vez. Me ponían una clase a las 8 de la mañana y hasta las 2, y luego hasta las 6 no tenía otra vez clase, entonces era como que no podía coger ningún trabajo. Yo trabajaba un montón de azafata. I, bueno, alguna assignatura que és una mica així més teòrica, que dius que és molt general, tipus, estem fent una que es diu Ecologia dels mitjans audiovisuals i és com, bueno, o tecnologia. L'any passat vam fer... N'hi ha una cada any. Hi ha una ecologia amb un rebranding que canvia de nom cada any, però... Què era exactament? Economia. Economia primer, economia segon, economia tercer, economia quart. Només que quart es diu economia de veritat. Heu trobat feina relacionada? La respuesta fácil es no, pero yo sí considero que la carrera de comunicación, si bien no cabes en cine, en televisión o en radio, puede ser tan genérico como tú quieras hacerlo, puedes llevarte todo ese conocimiento. Entonces yo trabajo como Customer Success, que mucha gente me dirá qué es eso, pero todo lo que me llevo de audiovisual lo aplico y destaco por eso. Jo començaré també dient que evidentment la resposta fàcil és que no. Estic en una empresa d'informàtica, no té res a veure ara mateix amb això. Yo soy ahora una buscadora de contenido y me paso el día en redes sociales buscando vídeos artísticos, pero sí, buscadora de contenidos, sí. Ahí creo que tener la educación en comunicación audiovisual ayudó mucho porque también llegué a editar vídeos, a revisar vídeos, calidad de contenido. Ara mateix treballo en una empresa de videojocs. ¿Qué le diríais a alguien que no sabe si entrar a estudiar comunicación audiovisual a la Pompeu Fabra?
Yo le diría que si eres un apasionado de la imagen, de las historias, vale la pena, pero no solamente hagas la carrera, la carrera realmente es algo que es complementario. Lo que es importante es que tú veas qué te gusta, cómo quieres crear tu carrera profesional. No te estreses demasiado. Yo me estresé demasiado, lo pienso ahora y digo, es que no vale la pena. Entonces todo ese tiempo que se está empleando en estar estresado o en decir no sé suficientemente bueno, te puedes equivocar. La mentalidad en España, lo que yo he notado con diferencia de Edimburgo, es que ahí te apoyan a fallar y a no hacer las cosas bien, porque al final tu primer guión no va a ser bueno. Se sigue adelante y emplea tiempo que no deberías emplear estresándote o preocupándote, porque todo viene con experiencia y con años y con más práctica, y fórmate también solo, y yo creo que sería bastante más rico y más bueno el tiempo que se pasa en la universidad. Bellina, jo estic super d'acord en plan en fallar, y perquè és com s'aprèn. Sí, sí. Aquí no se apoya tanto, yo lo noté, porque era como, sois 90 en la carrera y quizá 12 vais a conseguir una no sé qué. Allí no, te apoyan mucho, es como no te preocupes por tus palabras, por la calidad de tus guiones, ahora estás aprendiendo a formatear, estás aprendiendo a construir una historia, házmela mal, no pasa nada, que tu personaje sea aburrido, luego ya conseguirás que tenga como más capas y consigas atraer a tu audiencia, pero es muy gradual i són molt bons con eso, la verdad. Si algú té molt clar el que vol estudiar i a quin sector s'hi vol dedicar, no passa res per posar-te en un cicle superior, que t'especialitza molt més, que tens moltes més pràctiques, que t'enteges molt més i que tenir una carrera al final pues, no et garantitza res. Sí que és més genèric, sí que proves més coses, però mira com estem. I això, i que si voleu estudiar cinema no us poseu a comunicació visual perquè... Almenys a la de l'Autònoma. A la Pompeu està molt focus, la gent a vegades se queixa i tot de que és massa cine. Bueno, però si us agrada molt la tele i la ràdio, a la UAB està Sí. Després el sortir fa una mica de por al món laboral és una mena d'abisme. Crec que això és com estudiar comunicació visual a qualsevol altre lloc. Vaig decidir passar un formulari a la gent de la meva classe i a gent d'un any anterior que també havien acabat la carrera. La primera pregunta era: has estudiat alguna cosa més després de comunicació visual? La majoria de gent ha dit que sí o que pròximament volen fer-ne. O sigui que si fas aquesta carrera, el més segur és que després acabes especialitzant-te en alguna altra cosa, perquè la carrera en si no aprofunditza en res, però com hem dit, és normal, totes les carreres passa. Els estudis que la gent ha fet després de la carrera són: la majoria ha estudiat guió, 3 persones producció, 3 muntatge, 3 televisió d'entreteniment, 2 experiència d'usuari i interfàs d'usuari. En un vot hi ha cine, direcció de fotografia, etalonatge, publicitat, animació 2D, interpretació, videojocs, fotografia, creació de continguts, ajudant de direcció, script, direcció, anàlisi de la imatge i grafisme. Com veieu, la carrera té un munt de sortides, o sigui, te pots especialitzar en tot això i moltes coses més que no s'han nombrat. Has trobat feina relacionada amb els estudis de comunicació audiovisual? La gran majoria ha dit que sí, celebrem. Però la mala notícia és que t'hauràs d'esforçar bastant en trobar aquesta feina, perquè a la pregunta de si t'ha costat trobar aquesta feina està bastant ahí, la majoria ha dit que li ha costat trobar la feina que té ara. Anem a veure de què treballa la gent que ha estudiat comunicació visual. La majoria són editors de vídeo, jo sóc una. De profes, però és cert que no són profes d'audiovisual, sinó que són profes de català o profes particulars, de community manager, departament de producció, ja sigui ajudant de produ o producció en si, departament de comunicació, periodista a l'Administració Digital de la Generalitat, estratègia transmèdia a l'agència de publicitat, environment artist, que això és el meu nòvio, vol dir bàsicament creació d'escenaris a un videojoc, servei d'atenció al client a Filmin, revelador de fotografia analògica, redactora i creadora de banda sonora en televisió, coordinador de postproducció, programadora de continguts en una plataforma digital, coordinadora de projecte en desenvolupament a una productora d'animació, account manager, departament de noves idees, suport de continguts a una plataforma de vídeo en demanda i grafista. Com veieu, hi ha un munt de feines super diferents que pots fer després d'estudiar comunicació visual, no només pots fer cine. I a part d'aquestes feines ne pots fer 1000 més. La majoria afirma no tindre una feina ben remunerada, però tampoc és tan majoria, o sigui, hi ha molta gent que ha dit que sí, que està ben remunerada. I és veritat, i això ho ha dit gent als comentaris, tindre una carrera, als contractes, fan que et pugi el sou 200 euros més al mes. Vale, ara anem a les preguntes de lliure expressió i més salseantes, que és on la gent
diu, les seves opinions. He agrupat les respostes per a fer-ho més ràpid. Com creus que t'ha servit la carrera? La gran majoria ha dit que li ha servit per tindre una base i coneixements generals, per a fer companyes i companys i conèixer gent, per tindre una visió crítica, per conèixer diferents àmbits de l'audiovisual. Això és superútil perquè si no saps realment el que vols fer pots tocar molts de pals i pots veure realment si això t'agrada o això no. Per tindre més consciència social, per tindre eines tecnològiques, que el TFG li ha ajudat molt per aprendre, que el títol ha servit a nivell laboral, les pràctiques laborals han servit per a ser més espavilada i creativa, per educar la mirada i tindre referents, per perdre inseguretats, per treure-li pressió acadèmica a la vida i pel treball en grup. A la pregunta què és el que més te va agradar de la carrera, per una majoria aplastant, la gent ha contestat los professors. Després, els amics que fas? I després l'ambient i la gent i l'experiència universitària. L'assignatura d'Història del Cine, els TFGs, compartir interessos i inquietuds en la gent que t'envolta, aprendre fent i la llibertat creativa que et donen. Estic super d'acord. Després la varietat d'assignatures i itineraris que hi ha i les optatives. Les assignatures de cine, les assignatures de guió, l'espai de la uni, préstec, aprendre el procés de realitzar una pel·lícula, contactes per al món laboral, els projectes, interessos socioculturals. Hi ha algú que ha dit punts a favor de la carrera és com tindre un títol universitari quasi per la cara perquè sent que no ha fet res. Això és gent que anava molt sobrada de coneixements. I després, el que menys te va agradar de la carrera. La majoria ha dit que algunes assignatures no els ho van agradar, els horaris no compaginables amb la feina, hi ha teoria que és repetida, estic d'acord, el pla d'estudis, la distància entre el món acadèmic i el món laboral, no ens ensenyen a buscar feina, l'organització, que no vas enlloc només en la carrera, sinó que has de fer alguna més, t'has d'especialitzar, però jo crec que és a totes les carreres. Hi ha gent que es queixa que hi ha massa cinema, que és poc concreta, que quasi no ensenyen coneixement pràctic, però alhora hem vist que hi ha gent que als punts a favor ha dit que és molt pràctica. Llavors jo, sota el meu punt de vista, crec que és bastant pràctica, però al ser tan general no acabes d'aprofunditzar. Llavors, si tu veus que t'està agradant ràdio o tele, jo després faria un curs sobre allò. Que algunes assignatures demanaven massa dedicació, estic d'acord, i la similitud d'ensenyança a l'institut. A la pregunta què li diries a algú que no sap si estudiar comunicació visual? Si vols fer cine i tens pocs recursos econòmics, és la teua carrera, però si no, és millor l'escacolecit. Que endavant, però que trobar feina és difícil. Que aprendrà una mica de tot, però no se centrarà en res. Que aprofiti al màxim els companys de classe. Que li ha d'agradar molt perquè implica molt de temps de dedicar als projectes i a les reunions. Estic d'acord. És una bona oportunitat per aixecar projectes guais. Super d'acord. Que si vol fer cinema és la seva carrera, però si vol fer alguna més tècnic, que miri altres opcions. Si no ho fas a la Pompeu, fes-ho a la privada, que hi ha millor inserció. Que és molt queer. Que s'ho passi bé, que faci amics i que aprofiti els professors. Que si vols ser acadèmic, benvingut a la carrera, però si vols ser tècnic, comença a mirar tutorials. Que és molt guai i que estudiaràs sense pressió. Que de les públiques és la millor. Empolla per entrar a la Pompeu Fabra i oblida't d'estudiar en 4 anys. La universitat és una bona entitat i compta amb alguns professionals de l'educació adulta excel·lents, però també amb professors més fets a l'educació adolescent i una formació variada però molt bàsica, altament deficient a nivell laboral. Llavors, finalment, algunes reflexions que ha volgut afegir la gent. Me arrepiento de no haber prestado más atención a algunas clases o haberme visto más pelis de cine clásico, al haber sido en primero de carrera cuando se hace historia del cine. Estic 100% d'acord en esta frase, me siento totalment igual. Ara mateix m'agradaria tornar a fer la carrera sabent tot el que sé perquè aprofitaria moltíssim les assignatures del principi, de història del cine i tal. Crec que és la carrera amb més team building que es pot haver. Crec que això ho ha dit el meu nòvio. O sigui, les respostes són totalment anònimes, no sé qui ha dit què. Hi ha algú que demana que molaria fer un Instagram d'alumnis, és a dir, gent que ja ha acabat la carrera de comunicació visual. Ho deixo, dono la idea per a qui ho vulgui fer. Jo no tinc temps de fer-ho, però ho trobo bona idea per a passar ofertes de feina, consells i coses que puguen ajudar la gent que ja acaba. Algunes assignatures s'allunyaran molt dels teus interessos, però aprofita-les per a ampliar el teu espectre de coneixement. I ja està! Bueno, aquí estic un dia més sense recordar-me'n de despedir el vídeo. Espero que us hagi agradat. Este vídeo era molt més llarg, però lo dividiré en 2 i el pròxim vídeo serà la segona part d'aquest vídeo on parlo sobre la meva experiència personal més en profunditat a la universitat. Espero que si entreu a la Pompeu vos ho passeu superbé a fer comunicació visual. Jo vos recomano que entréssiu, m'ho vaig passar superbé i la tornaria a fer. No m'arrepenteixo res. Per favor, doneu-me m'agrada perquè m'ajuda moltíssim. Subscriviu-vos, compartiu-li a qui li pugui servir i moltíssimes gràcies per mirar-lo i per haver arribat fins aquí, vale? Adéu!